Club Bàsquet Salou i Club Bàsquet Valls protagonitzaran el primer dels molts derbis del curs. Serà aquest dissabte a les 18:30 a la capital de la Costa Daurada. Tot seguit, dimarts, el mateix Valls rebrà la visita del CBT. L'última de les jornades de la primera fase de la Lliga Catalana se celebrarà el 15 de setembre entre el CBT i el Salou. Els ballencs fugen de favoritismes abans de creuar-se amb el Salou. No és tan clar perquè ells estan a la categoria perquè han pujat, o sigui que esportivament tenen el seu... tenen el seu nivell. Són jugadors que sí, ja han pujat de copa, però hi ha jugadors com el Galofré, tenen l'Amèrica que també ho fa molt bé, l'Alan Captri, i el Santiago, o sigui que és un equip que té nivell. Acabats de pujar de Copa Catalunya, els de Jesús Muñiz consideren que el primer rival de la temporada és el favorit. És un equipàs, van quedar? Tercers, quarts la temporada passada. No cal dir res més, no? I a més s'han reforçat bé aquest any, així que, bueno, és una prova de foc, ja. Qui guanyi dependrà d'ell mateix per acabar com a líder i passar a la següent ronda. Dimarts serà el CBT qui entri en acció, a l'espera d'incorporar un efectiu interior i de recuperar el lesionat Ferran Torres. Tant Valls com Salou tenen molt bons equips, no? I que, bueno, que estarà competit. A pretemporada són partits també de molts errors, de moltes situacions de... bueno, poc controlades de joc, i dintre d'això el que menys errors faci pues, segurament sigui el que tingui més possibilitats de passar. No? El curs passat va ser el Valls qui va classificar-se per la fase final de la Lliga Catalana. Enguany els tres conjunts tarragonins competiran al mateix grup de la Lliga EVA a partir del 22 de setembre.